molt bona nit i benvinguts de nou una altra vegada més, un any més, als concerts de Sant Pere Sallavinera, a les nits culturals. Tot just fa 20 anys, uns amics del poble, que just residien en aquesta casa a la meva esquerra, van tenir la brillant o esbojarrada idea de fer un concert a l'aire lliure per uns amics seus, per una colla d'amics. Com veieu, després de 20 anys, aquesta colla d'amics ha crescut de forma molt significativa. Esteu tots aquí acompanyant-nos. I això, evidentment, no hauria estat possible sense tots vosaltres. Per això estem aquí celebrant aquest any el 20è aniversari. Escolteu, us hem preparat un concert d'estiu que esperem que us agradi. A l'acollida que ens heu donat, tant vosaltres com l'organització, la il·lusió que poseu en aquest festival ens obliga molt. I per tant, desitgem de tot cor que ho passeu bé aquesta nit amb el concert que us hem preparat. És un concert que, com heu vist, li hem posat un títol. I n'hem dit La gent al cor de l'òpera. Thank you.